Terrassa s'ha sumat al rebuig per l'atac terrorista a la seu del setmanari satíric Charlie Hebdo. Davant l'Ajuntament, l'alcalde de Jordi Ballart i regidors del consistori han fet un minut de silenci en record de les 12 víctimes entre treballadors de la revista i policies que ha causat el tiroteig a París. Tots els portaveus dels diferents partits han condemnat enèrgicament l'atemptat i han destacat la importància de defensar la llibertat d'expressió. S'ha de ser molt contundent davant d'accions d'aquest tipus, davant d'aquest terrorisme covard, d'alguna manera, no? No es pot negar mai la llibertat d'expressió a una persona, a un col·lectiu o a un mitjà. I per descomptat tampoc es pot negar mai la llibertat de les persones a dir el que pensen, i ni molt menys a existir. Jo hi crec molt amb l'humor com a antídot contra el fanatisme. El que ens fa humans és precisament la capacitat de riure o la capacitat de veure les coses des d'un punt de vista, doncs, amb humor. I jo no conec cap animal que sigui capaç de riure, doncs, ni de les bromes ni de fer acudits. I això és el que ens fa civilitzats. No tenir-ho i haver de lluitar per això com a tenir-ho com humans és desolador. Sí, és bàsic i penso fonamental no només expressar la unitat en la condemna del terrorisme per part de formacions polítiques o representants d'institucions públiques, sinó, com deia abans, de tots els àmbits de la societat civil, de culturals, socials, des de les confessions religioses. Aquí és fonamental expressar la unitat en la condemna del terrorisme. Es pensi el que es pensi, es dibuixi el que es dibuixi, o es pugui tenir la religió que un cregui o es resi al Déu que un pensi i cregui, això mai, mai, mai ha d'estar per sobre de drets fonamentals, com és el dret a la vida, sobretot per les persones que hi van patir, doncs, aquest fonamentalisme, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a pensar com un vulgui, no? La comunitat musulmana de Terrassa ha enviat un comunicat en el que denuncia la matança, fa una crida a la pau, a la convivència i censura qualsevol tipus de violència i terrorisme. El Consell Comarcal del Vallès Occidental també ha fet un minut de silenci. Des de l'1 de gener s'han fet efectives les noves tarifes a les zones blaves que impliquen una reducció de preu aprovat al ple extraordinari d'ordenances fiscals municipals celebrat el passat 30 d'octubre. Aquest canvi contempla la reducció de tarifes a les zones 1 i 2 que corresponen als barris més cèntrics de la ciutat. La rebaixa es notarà sobretot en estades curtes, de menys de 40 minuts i mitges de menys de 90. També s'ha creat una zona específica a l'àrea dels jutjats, més econòmica que l'actual, i s'ha aprovat la congelació de preus a la zona 3, que comprèn les places d'estacionament més allunyades del centre. Aquests nous preus s'inclouen en el Pla de Millora de la Zona Blava 2015, que comporta la reducció de places i la rebaixa general de tarifes. Així, s'han eliminat 164 places de Zona Blava repartides per diferents carrers perquè tenien una ocupació inferior al 45%. Unes altres 110 places han reduït el seu horari i ara seran de pagament només a la tarda. Finalment, el pla contempla també un major control de la zona blava. El tiquet d'anul·lació de denúncia s'encareix i passa de 5 a 6 euros i la sanció per estacionar sense tiquet passa de 20 a 30. La sanció per sobrepassar el temps s'ha mantingut en 20 euros. La patronal SECOT vol exportar el seu servei reempresa a la resta d'Europa i als Estats Units i Canadà, aprofitant l'èxit que està tenint a casa nostra. Ho ha anunciat el president de la patronal, Antoni Abad, en el ja habitual esmorzar anual amb periodistes. Abad confia que el 2015 serà un any millor que l'anterior, però diu que caldrà mantenir la rebel·lia positiva que la SECOT abandera en els darrers anys. En aquest sentit, demana canvis estructurals per corregir la manca de perspectiva futura dels governs de torn, que ha fet perdre moltes oportunitats a les empreses espanyoles. En aquest sentit, demana que els agents econòmics i socials puguin participar activament en les decisions polítiques que es prenguin, entre elles els pressupostos. Hem de participar més en l'interès general, hem d'estar en més àmbits i, a més, la representació empresarial en particular ha de també d'evolucionar, amb més compromís, amb més actuacions fruit
de més debat i d'intern, amb més compromís, amb visió a llarg termini, que és com es fan els negocis. Antoni Abad ha estirat diverses vegades les orelles a la classe política espanyola per haver situat l'Estat a uns nivells d'atur, fracàs escolar o economia submergida que ronden el 25%. I tot això no és cap maledicció, però tampoc no és atzar. Vol dir que només és una qüestió de rebel·lar-se, només és una qüestió de fer la pedagogia, és a dir, les explicacions necessàries, perquè hem de reaccionar tots, però a més s'hi han de posar doncs, instruments palanques i fins i tot, suposo que en algun cas, algun element doncs, incentivador, ho dic en positiu, perquè tot això es pugui reconduir. El president de la SECOT confia que la Generalitat tindrà aviat uns pressupostos aprovats i desitja que no siguin prorrogats del 2014. Sobre el procés electoral que s'obre a Catalunya, Antoni Abad ha descartat formar part de cap llista. Abad ha anunciat que en breu la SECOT i altres empreses presentaran conjuntament una demanda a nivell europeu denunciant l'agilitat amb què s'ha indemnitzat la propietat del magatzem de gas Castor. Acompanya els bombers a donar sang. Aquest és el lema de la iniciativa que han endegat els bombers de Terrassa i el Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central. La campanya ha estat presentada aquest matí de dijous a l'alcalde Jordi Ballart, que en el seu despatx ha rebut els representants del Parc de Bombers i del Banc de Sang. Ha estat una idea de l'Associació de Bombers de Terrassa i que també es vol portar a terme arreu de Catalunya. Serà del 14 al 20 de març, en dies previs a la Setmana Santa, una època de l'any en què acostumen a necessitar més donants. L'objectiu de la iniciativa, acompanya els bombers a donar sang, és el de poder aconseguir majors donacions en el primer trimestre de l'any. Per continuar amb el nostre reclam d'aportació cap a la societat i el que volíem fer era això, aconseguir que els bombers de tota Catalunya servíssim de reclam per donar sang, sobretot en dates que el Banc de Sang està per sota, no?, de les necessitats. El que m'agradaria destacar doncs, és aquesta iniciativa tan important que dins de l'esperit de treball a la comunitat que porten els bombers a la nostra ciutat tenen aquesta iniciativa solidària en favor doncs, de salvar vides, perquè, com sabeu, un donant de sang pot salvar 3 vides. En el cas concret de Terrassa, els bombers instal·laran durant tota la setmana el dispositiu de la campanya al Raval de Montserrat, mentre que les donacions de sang es faran a l'interior de l'Ajuntament. L'associació d'Oci i Lleure a l'Estel va néixer a Terrassa fa 2 anys i mig amb l'objectiu d'ajudar persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies. Aquest dijous a la tarda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor de Serveis Socials, Joventut i Lleure, Antoni Salvador, ha rebut una delegació de la Junta Directiva de l'associació, encapçalada pel seu president, Josué de la Torre, i la seva vicepresidenta, Lola Escàbies. Durant la trobada, els membres de l'associació Estel han explicat a l'alcalde i al regidor les seves activitats i els seus projectes futurs. L'entitat va començar a funcionar el juny del 2012 amb 23 usuaris i actualment ja té 58 persones amb discapacitat intel·lectual. Ubicats al casal cívic Pla del Bonaire, ofereixen activitats de lleure tant al matí com a la tarda. Els usuaris que tenen al matí no treballen i no han pogut accedir a d'altres entitats com Prodis o Fopar. Precisament, l'associació vol difondre aquest programa de matí per a tots aquells que es troben en llistes d'espera per accedir a aquestes entitats. Un altre dels objectius que han explicat a l'alcalde és sol·licitar un pis per participar al programa Respir, on durant el cap de setmana o dies puntuals les famílies dels usuaris poden marxar de vacances deixant el familiar amb discapacitat en aquest habitatge. El porter Juan Mibeas i el defensa central Ramon Marimón ja formen part de la plantilla del Terrassa Futbol Club. El nou director esportiu, Jaume Bonet, ha presentat els 2 fitxatges i els ha lliurat la samarreta que lluiran a partir d'ara. Aquest diumenge ja estaran a les ordres del tècnic David Pirri. Amb aquestes incorporacions, Bonet vol afegir més competitivitat a la plantilla, amb l'objectiu sempre ambiciós d'aconseguir una plaça per a la promoció d'ascens a segona B. El club també està treballant per incorporar un migcampista i un davanter. Donada la bona dinàmica de l'equip
No? Aprofitarem aquest bon camí ja que s'ha cursat aquesta primera volta per intentar arribar als play-offs al final de la temporada i, per suposat, que si ens posem als play-offs, lluitar per l'ascens de categoria. Ramon Marimón ve de l'Espanyol B després de la seva etapa juvenil al club blanc i blau i també al Girona i al Cornellà. Surto d'una lesió prou greu, però el genoll ja no em preocupa. I vinc aquí a ajudar els companys. Tinc que agrair al Terrassa, al Xuma, al Jaume, l'oportunitat que em donen. I el que et dic, ajudar en tot el que es pugui i ojalà sigui ajudant a pujar a segona B. El rubinenc Juanmi Beas prové del Gavà i ha jugat també al Rubí i la Gramenet. Havia jugat al Java com a infantil i cadet del futbol base i com a juvenil a l'Hospitalet i al Mollet. Siempre que vas a jugar a un club y, por ejemplo, yo en este caso, que para mí es como si volviera a casa, yo intentaré siempre jugar. A mí no me gusta estar sentado, yo creo que a ningún jugador le gusta estar sentado. Yo daré el máximo los entrenamientos y si el míster decide el fin de semana contar conmigo, pues hacerlo lo mejor posible. Pel que fa al capítol de baixes, Bonet confirma la de David Romo, que ha fitxat pel Masnou, també a tercera divisió. D'altra banda, Eric Ayala seguirà entrenant amb el Terrassa com a tercer porter mentre no se li busqui una sortida. Finalment, no s'ha aclarit el futur del defensa Josep Casasayas, tot i que algunes veus ja el situen fora del club. El seleccionador nacional absolut femení d'hoquei herba, Adrián Locke, ha donat a conèixer la llista de jugadores convocades per a la concentració que es farà a València del 16 al 24 de gener. Entre les 24 jugadores convocades pel seleccionador, n'hi ha 7 de terrassenques. L'equip que hi aporta més és el Club Egara, del qual hi trobem Maria Tost, Glòria Comerma, Júlia Pons i Carola Salvatella. Les altres 3 aportacions egarenques a l'absoluta són Georgina Oliva, del Reial Club Polo, Berta Bonastre, actualment al Wellington HC, i Carlota Patxamé, a les files del Royal Antwerp. A València, les 7 egarenques i la resta de jugadores del combinat espanyol s'enfrontaran a la selecció d'Holanda, vigent campiona del món i olímpica, i també a la d'Irlanda, amb qui ja van jugar el passat agost en un 3 nacions. En total, les d'Adrián Locke disputaran 5 partits de preparació al camp Virgen del Carmen Veteró, el mateix escenari que acollirà la tercera ronda de la World League el proper juny. Aquest dimecres, el Club de Lectura d'Amics de les Arts ha dedicat la seva sessió mensual a l'escriptora Maria Àngels Anglada. A la reunió s'ha comentat la seva obra poètica, una vessant més desconeguda de la professora de Vic, que no pas la seva narrativa, els seus assajos o les crítiques literàries més populars. Els participants han posat en el seu context els poemes d'Anglada, les seves preocupacions, sèries i denúncies, que convertien autèntics cants a la vida i a la seva terra. Poemes com L'endemà de Vandellós, Els innocents, El bosc o Antígona han estat analitzats des d'una sensibilitat només a l'abast dels amants de l'escriptura. Maria Àngels Anglada, que va morir a Figueres l'any 1999, va ser una gran coneixedora del món clàssic, amb traduccions al català, del grec i del llatí. Entre la seva obra destaca Les premiades, Les closes o Les sandàlies d'escuma, però el seu treball més reconegut és El violí d'Auschwitz, elogiada tant pel públic com per la crítica. El pròxim Club de Lectura reflexionarà sobre les novel·les de l'escriptor anglès Ian McEwan, un dels creadors més brillants de la seva generació.